En virtut d'aquest conveni que s'ha signat entre la Diputació i el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el que s'ha aconseguit és dipositar, o sigui, una cessió en dipòsit d'aquesta obra que teníem enrotllada i emmagatzemada a les reserves del Museu Nacional d'Art de Catalunya des de feia molt temps. Llavors, el que ha fet la Diputació de Barcelona és assumir una part de les despeses de la restauració i el Museu Nacional el que ha posat és els professionals que han participat en aquesta intervenció de restauració. Des del museu, una de les coses que estem intentant fer és dipositar obres que són del museu als seus llocs originals. És un mural pintat en una vessant artística molt particular perquè el pintor que el va pintar, l'Aleix Clapés, era un pintor molt peculiar que treballava d'una forma molt original. És un mural que està pintat relacionant dues èpoques artístiques molt diferenciades de l'art català, que seria el joc-floralisme, el renaixentisme català dels mitjans del segle XIX i el modernisme, que és al voltant justament d'aquest any, 1890. Llavors, l'Aleix Clapés va pintar una cosa molt fosca, fent servir unes influències estilístiques, per exemple, de Wagner, entre moltes altres, perquè era un pintor molt dramàtic, molt tenebrós, que pintava les coses fent servir uns clarobscurs molt contrastants, i tenia unes influències molt importants dels pintors espanyols del segle d'or, dels pintors barrocs espanyols, per exemple de l'Espagnoleto o de Zurbarán. De fet, les alteracions que presentava aquesta obra quan la vam desenrotllar estaven bastant controlades, és a dir, hi havia bastants estrips, forats, plecs de la tela, tot el perímetre, les franges, les bandes estaven molt esfilagarçades, trencades, o sigui, des del punt de vista del suport hi havia problemes. El que passa és que preventivament l'any 98 havien posat uns pedaços per evitar que es fessin més grans i que es deteriorés també com a conseqüència la capa pictòrica. A part d'això, des del punt de vista de l'anvers de la pintura, presentava bastantes erosions, pèrdues de capa pictòrica i estava molt bruta. Bé, aquest Hèrcules que va pintar Aleix Clapés és una pintura que té relació amb tota una construcció simbòlica dels Güell, no només a dins del palau, sinó en molts altres llocs. Hèrcules és el protagonista de l'Atlàntida de Verdaguer, que va ser finançada pel marquès de Comillas. Eusebi Güell estava casat amb una filla del marquès de Comillas i l'Atlàntida es converteix per ell també en un element molt important de la seva producció simbòlica. Però en aquest cas concret, Hèrcules, a més, representa la imatge de la realesa. Tots els prínceps europeus des de l'edat mitja s'han representat a través de la figura d'Hèrcules, i això és també un personatge amb una voluntat
aristocratitzant com era Eusebi Güell, també el que aquest Hèrcules vol representar.